Ja, per què es fa una setmana de la lactància materna? Suposo que hi ha dades objectives o mèdiques que fan que sigui important promocionar la lactància materna. Clar, de fet, jo crec que quan saps que hi ha un aliment que és el millor aliment que una criatura pot rebre i que està demostrat durant tots els segles que nosaltres portem ja d'història com humans, que ha sobreviscut l'espècie gràcies també a aquest aliment, potser no caldria, no? Estaria tot molt clar. Però ens trobem que n'hi han mares que, encara que hagin decidit alletar, encara tenen dificultats a lo millor per portar a terme aquest desig, no? Que seria, doncs, jo vull alletar i m'agradaria molt aconseguir-ho, i encara que tinguin la voluntat i que vulguin fer, a vegades n'hi ha dificultats. Doncs, donar a conèixer que encara que hi hagin dificultats, es pot aconseguir alletar, que no solament hi ha una manera de col·locar el nen al pit, de que hi ha moltes formes i de que coses senzilles poden solucionar molts problemes. Jo crec que aquest és el sentit una mica de que continuem fent promoció de la lactància a nivell, per exemple, d'atenció primària, no? Però és que també hi ha iniciatives en quant a l'assistència al part que estan demostrant que quan més aviat la criatura es posa en el pit, quan més contacte té amb la mare pell amb pell, més fàcil és que pugui continuar una lactància natural o materna. Per tant, hi ha raons científiques que estan avalant que la lactància continua sent la millor alimentació per al nadó, i després també n'hi ha evidències en quant a la pràctica diària que et diuen que les mares que tenen informació i reben el suport que necessiten davant de les dificultats poden continuar i sortir-se millor, no? Suposo que en aquest sentit els grups de suport o els grups de trobades de mares que es troben en la mateixa situació deu ser molt important, no? Sí, de fet, n'hi ha moltes activitats que el que pretenen és això, donar a conèixer o donar informació. Per una banda, perquè les mares sàpiguen què poden fer, de quina manera poden optar per aquest tipus d'alimentació, i també perquè puguin tenir una informació més acurada per decidir millor. O sigui que hi haurà mares que el seu desig no sigui aquest, i això és molt respectable. No, no vol dir que perquè no puguis alletar a nivell emocional, a nivell afectiu, a molts nivells, no estiguis igualment vinculat amb la teva criatura. Això no, no té res a veure. El que passa és que sí que és cert que moltes vegades decideixes sense tenir tota la informació, i llavors, quan una mare, per exemple, ve als cursos o pregunta, ah, doncs això no ho sabia, ah, doncs em pensava que era diferent. Quanta més informació puguin tenir, doncs millor podran decidir. Però, en definitiva, la decisió d'alletar és una decisió que han de prendre les mares en funció de lo que elles sentin i de lo que elles creguin. Què és el que fem, no?, perquè aquesta informació arribi a tothom? Pues, bueno, totes les embarassades tenen l'opció en els cursos de preparació del part de rebre informació sobre, pues, la fisiologia, de la lactància, perquè el nostre cos està capacitat per poder alletar. Quins són els mecanismes hormonals que fan que una dona tingui llet, produeixi llet? Quina és la tècnica, no? Per exemple, de quina manera jo puc col·locar el nadó en el pit de la manera més fàcil, que no em faci mal, que no tingui clivelles. Quins són les situacions que em poden a mi fer dubtar o creure que això no podré portar a terme? De quina manera jo amb la meva parella m'he d'organitzar per el temps que és diferent quan neix una criatura, no? Bueno, tot això intentem que es conegui durant l'embaràs. Després, quan la dona arriba a l'hospital, concretament en l'Hospital de Granollers, és un hospital que, bueno, ha adoptat una iniciativa per afavorir l'alletament, doncs també en l'hospital reben suport per part de l'equip de materno-infantil, tant obstetrícia com pediatria, i quan les dones retornen al poble, en aquest cas a Cardedeu, tornem a tenir activitats de suport, no? Per exemple, quan venen les dones a casa, habitualment les llevadores les atenem en el domicili o a la consulta.
durant la primera setmana després d'haver arribat a casa. Tenen una... des de la nostra manera de fer, pensem que l'accessibilitat al servei ha de ser molt, molt fàcil, perquè quan hi ha un problema no podem esperar a que es resolgui en 15 dies, sinó que quan una dona que ha acabat de tenir una criatura té un problema, normalment les llevadores les atenem en un plaç de temps molt breu. I això... Els dies són a més on tenen els dubtes... Els clar, problemes... és quan més problemes poden haver i quan s'han de solucionar. Doncs això seria un primer moment, un primer contacte, no? Després, quan continuem aquestes visites a la consulta i durant el temps que nosaltres diem puerperi o quarantena, depenent de la situació de cada dona, doncs les visites es van repetint. A lo millor fem visites cada 3 dies o cada 2 o cada dia si el problema no s'ha resolt, o les anem espaiant cada setmana, cada 15 dies, fins que acabem aquest procés amb una visita que fem a les 6 setmanes després del part, que seria per tancar tot el cercle aquest d'atenció i per confirmar que no hi ha problemes. Després d'aquest temps, si la dona està lletant i té problemes i vol consultar, doncs pot dirigir-se a qualsevol llevadora o a les infermeres de pediatria, també als metges de capçalera, que també atenen aquesta demanda o aquesta problemàtica. I després tenim els grups de postpart, no? En els que són grups també que, a part d'intentar que la mare es relacioni amb el nadó des d'una situació de calma, de tranquil·litat, sense preses, dedicant un espai setmanal a que vinguin i comparteixin aquestes experiències amb altres mares, també donem suport a l'alletament. I després, per part de l'equip de pediatria, també es fan grups de puericultura que també estan adreçats a les mares que han tingut nens i les atenen durant el primer any de vida i també si hi ha problemes d'alletament, també ofereixen aquest suport professional. No? I després, fora del que hi ha en l'ambulatori o en el centre d'atenció primària, en el CAP, després estarien els grups de suport, no? Que són grups de suport que en aquest cas són mares que han tingut l'experiència d'haver alletat. Alguns o molts dels grups de suport reben una formació específica com a assessores de lactància, estan en contacte amb els professionals i són grups que serveixen també com a model per a altres mares. Són grups que es reuneixen amb una determinada periodicitat i les mares van allà de manera espontània. La feina que fan aquests grups és absolutament voluntària, desinteressada, i gràcies a aquests grups de suport, moltes mares, quan han superat dificultats, doncs continuen dintre d'aquests grups, formant part d'aquests grups o ajudant altres mares. O sigui que hi ha tota una xarxa que en principi hauria de... Déu-n'hi-do, sí. Déu-n'hi-do la quantitat de recursos que hi ha en aquest sentit. Com a mínim, que les mares alletin o no, és decisió seva, però com a mínim informades, en principi, i amb ajuda... La possibilitat de portar a terme la seva decisió i de tenir suport per fer-lo existeix, no? I a banda també n'hi ha professionals que es dediquen de manera privada a exercir la seva labor professional com a infermeres o com a llevadores per donar suport durant el postpart o durant el temps d'alletament.